L'actualitat ens deixa més reivindicacions relatives a la millora i l'aprofitament de les infraestructures hídriques del territori. L'alcalde de Ribarroja d'Ebre, Antonio Suárez, va explicar ahir al programa L'Ebre al dia que la localitat continua demandant inversions públiques i privades per tal d'aprofundir en l'aprofitament de la infraestructura que resulta estratègica, segons les paraules del mandatari per al desenvolupament econòmic del territori. Continuo reivindicant doncs, el Pantà ribarroja com un actiu clar per al turisme, no només del nostre poble, sinó de la comarca i fins i tot de les Terres de l'Ebre. Perquè doncs, hem de recordar que tenim 210 hectòmetres cúbics amb una làmina d'aigua estable que permet l'execució d'activitats de pràctiques esportives durant tot l'any. Per tant, nosaltres creiem que tenim l'espai idoni per a la realització d'esports pluvial. En el seu dia hi va haver bueno, contactes amb dues empreses eh, i fins i tot van ser, van ser visitades. es volia associar doncs, la, aquest projecte de piscifactoria a una cogeneració amb energia. A la que van caure les primes d'ajudes a renovables i a cogeneracions, que, òbviament es va perdre el tiarès. I actualment doncs, bueno, tenim el projecte a l'abast, estem en contacte amb l'enginyeria que ens va redactar el projecte, i, si hi ha algun contacte, però la situació encara està, està molt verta, encara està molt per definir.